Sembra che lavoro si chiama tutto. Atenció als padrins. El brindis. Ara els padrins conviden a tota la comitiva a prendre un gotet de no direm què, vaja, llimonada, per posar alguna cosa, eh? Un gotet de llimonada per brindar per la felicitat dels nuvis quan tothom tingui el seu got. Un cop fet el brindis, ara convidarem a la segona sorpresa d'aquesta nit, que és el Ball de Gitanes de Mataró. Els amics de Mataró fa 2 anys que han recuperat el Ball de Gitanes i han tingut l'amabilitat de venir a ballar amb nosaltres el dia d'avui una o dues de les seves danses, perquè també veiem que en altres pobles al voltant nostre també es balla el Ball de Gitanes. Igual que a Granollers, han recuperat un Ball de Gitanes que no es ballava des de feia molts anys i ara doncs ens ballaran per tots nosaltres un parell de peces del Ball de Gitanes de Mataró.